lo diable se m'emporte si jo, Pasqual de la part i a qui tothom anomena Jutglar, he desobeït mai lo meu rei, o he defugit mai les meues obligacions de guardià i carceller de la presó que hi ha en este castell de la Suda. Esta presó era lo meu territori. La majoria de la mala gent que hi havia tancada estava disposada a fer lo que fos per aconseguir los meus favors o algun petit privilegi. Aquí m'hi sentia poderós. Sé molt bé que el llibre de les costums precisa que no es pot exigir als presoners que donin res ni facin cap servei, però jo, tot sovint, n'he tret lo que he pogut. Des del castell sempre he guaitat amb delè el riu Ebre, que aporta tanta riquesa a esta ciutat. I lo clos amuradat, la casa de la ciutat, la cort del veguer, la llotja, l'escorxeria, l'adoberia, les drassanes, l'hospital de la Santa Creu, los banys públics, l'estudi de gramàtica, los convents, lo palau del bisbe, la catedral. I d'aquí dalt estant puc intuir el brogit de ferrers, pellissers, mariners, homes de ribera, argenters, sabaters, teixidors, picapedrers, fusters, vidriers, paraires, sastres, bastaixos, carnissers, llauradors, barbers, canviadors, espardenyers, fariners, hortolans, hostalers, notaris, calafats. Com hi ha món que n'hi ha d'oficis a Tortosa. I encara no vos els he anomenat pas tots. En veient l'anar i tornar de les persones i la sumptuositat d'alguns d'estos edificis, hom podria creure que los temps són bons per a tothom, però s'enganyaria. A fe de Déu que l'any 1374 fou l'any de la fam, però la gana i la misèria se van allargar temps i sovint hi hagué avalots. A mi se'm girava més faena, perquè al castell hi pujaven molts més presoners. Els delictes habituals de sodomia, adulteri, espionatge, crims, s'hi sumaven los d'intents de revolta i molts més robatoris. Però tot i la fam, la pobresa i lo perill de revoltes populars i violència, a Tortosa continuava la densa activitat comercial, riu amunt i riu avall, i també pels camins que les autoritats es preocupaven d'arranjar. La fira, molt celebrada i concorreguda, seguia aplegant la gent d'aquí i dels pobles veïns. Los joglars continuaven animant places i carrers. La festa de Corpus es mantenia com una de les més lluïdes i importants. Hi havia visites reials que requerien molts preparatius a la ciutat i es rebien autoritats que sabien d'obsequiar. Monarques, bisbes i alta noblesa tastaven sempre l'excel·lència del nostre peix en les cobejades sabogues que els servien en panades. I com sempre, les forques a les entrades a la ciutat, al cap del pont i al coll de l'Alba, amb los cadàvers penjant, han advertit a veïns i visitants del rigor que gasta la llei a Tortosa. En estes presons del castell de la Suda he tingut tancada tota mena de gent d'entre la que viu o volta per aquests verals. Gent tota de tota mena de creences. Cristians, musulmans, jueus. De jueus n'hi ha hagut sempre en estes terres.
Fa desenes d'anys, la seva comunitat era rellevant a Tortosa i les personalitats de l'Aljama tenien influència fins i tot entre els cristians. Però, a fe de Déu, que avui dia, en ple segle XIV, tal com passa a moltes ciutats de la Corona d'Aragó i més enllà, hi ha un odi creixent cap a la seva fe i els seus costums. Les amenaces, les vexacions, els horrors que s'han viscut a altres calls i que s'han sentit explicar, la por que senten jueves i jueus que tot s'acabi d'aquesta manera, han fet que gairebé tota la gent de l'Aljama es converteixi al cristianisme. Maleïda siga l'hora del diumenge 14 d'agost del 1391, en què, tenint los jueus de Tortosa tancats al recinte, per evitar la mortaldat i les agressions que havien rebut a Mallorca i a Barcelona feia pocs dies, van pujar al castell i s'endugueren na Caxixa, cap a casa de Bernat Tranxer, amb lo propòsit que fos batejada. Va ser una altra dona, Maria Confita, qui va portar-me lo missatge que na Caxixa volia tornar a la Suda i me pagaren uns bons florins perquè l'anés a rescatar, ja que no volia renegar de la seva fe. Quan al vespre vaig tornar a baixar a ciutat, en passar pel carrer Croera, en Bernat Tranxer m'abordà de males maneres, recriminant-me el que havia fet, enmig d'una munió de gent exaltada contra els jueus. A fe de Déu que m'havia de defensar d'alguna manera. I els vaig dir que eren los procuradors los que m'havien manat que salvés a Caxixa. Tal com havia passat en altres llocs de Catalunya, aquell començament d'agost se volia passar per la pedra a tots los que no se bategessin. I també se volia passar per la pedra les autoritats que los volguessin ajudar, com ara los procuradors a qui jo acusava. M'agafaren pres. Ara sóc jo qui aquí al castell he passat de ser-ne lo carceller a ser-ne un presoner en espera de judici i sentència. M'han acusat d'instigar lo poble contra les autoritats. Assegut en un racó de la presó, rumio com me n'eixiré de la causa on m'han embolicat na Caxixa, la Maria Confita, en Bernat Tranxer i la meua avarícia.